Avui, conseller Espadaler, bon dia. Hola, bon dia, bona hora. Acabem de sentir com el director dels Mossos d'Esquadra, Catalunya Ràdio, Mònica Terribas, acaba de dir que de moment no pot dir que hi hagués una mala actuació policial amb el cas del Raval, nit del 5 d'octubre, ciutat de Barcelona. Això és el que nosaltres vam dir el dijous de la setmana passada, si vostè fa una seqüència doncs, dels fets. Vam dir, escolta, amb les imatges que nosaltres coneixem, amb la informació que nosaltres disposem, no estem en condicions d'afirmar allò que d'una doncs, o altra manera s'afirma per part del Cos Nacional de Policia, que hi hagués hagut una pràctica consistent en donar cops al cap en el detingut en el procés de la detenció, o, encara fora més greu, un cop aquest estava doncs, ja immobilitzat. No? Això ho vam dir dijous i, evidentment, ho mantenim a dia d'avui. Permeti'm, però, un parèntesi. El primer que cal dir és que lamentem profundament doncs, la mort del senyor Benítez. A partir d'aquí, nosaltres... Era un home que van detenir els Mossos i que va acabar amb una mort d'ell. No, aviam, aquesta persona crida la Guàrdia Urbana, apareixen els Mossos en un context doncs, tumultuós que ja s'anirà esclarint doncs, en el procés judicial. I perquè vostè encara no té clar, què va passar abans que arribessin els Mossos? Abans que arribessin els Mossos nosaltres tenim una trucada que ahir també vàrem posar-la en coneixement doncs, en seu parlamentària, una trucada en la qual el senyor Benítez demana a la Guàrdia Urbana ajuda, i aquesta trucada a la Guàrdia Urbana la passa, perquè aquesta és una competència del cos de Mossos d'Esquadra, la passa el cos de Mossos d'Esquadra, demana ajuda perquè han entrat a casa seva, l'han agredit, i hi ha una transcripció que des de la nostra perspectiva és una qüestió nuclear. Fixi's, abans de que arribi la policia, el cos de Mossos d'Esquadra, ell diu «estoy sangrando». I això està transcrit, a parer nostre hi ha una errada doncs, que pot tenir derivades, en aquest sentit, greus, està transcrit per «s'estan quedando». Aleshores, nosaltres el que demanem és que hi hagi la màxima precisió, perquè estem davant d'un cas que, sobretot el més substantiu, és que hem d'arribar al fons de la veritat i que hem d'esclarir-ho tot. Però ho hem de fer tenint molta cura en totes les transcripcions, perquè és rellevant allò que es digui o que no es digui. El que passa és que jo tinc aquí a les mans la interlocutòria que vostè coneix perfectament de la jutge que porta el cas que està investigant, que és el que va passar, la jutge que imputa els 8 agents als Mossos d'Esquadra, i ja aleshores, amb aquesta interlocutòria, amb data 31 d'octubre, ella hi ha un moment que diu que... hi ha uns testimonis que han manifestado que no vieron que el señor Benítez presentase ninguna herida visible, salvo un pequeño hilo de sangre en una de las aletas de su nariz y un poco de sangre en un dedo. Per tant... Això és el que diuen uns testimonis, allò és el que diu el senyor Benítez quan truca a la Guàrdia Urbana, per això servirà el judici, per arribar fins al fons de la veritat. I nosaltres confiem, com no podia ser d'altra manera, doncs en que aquest, evidentment, que serà doncs, un procés en el que hi haurà totes les garanties processals. El que diem ara, el que diem ara d'inici, ho vàrem dir dijous de la setmana passada, ho vam reiterar ahir amb una nova evidència en seu parlamentària, és que des de la nostra perspectiva de Departament d'Interior seguim doncs, presumint la innocència a la que tenen dret tots els ciutadans, també els Mossos d'Esquadra d'aquest país. Correcte, però zero autocrítica amb les imatges que vostè ha vist, que hem vist tots, zero autocrítica d'aquesta intervenció? Em sembla que no hem fet zero autocrítica, nosaltres hem pres una mesura disciplinària severa. És poc amable prendre una mesura en el moment que hi ha la imputació, no abans, perquè nosaltres no arribàvem a aquestes conclusions. En el moment que hi ha una imputació, nosaltres farem una mesura severa. I dic que amb la mateixa severitat amb la que hem pres aquesta mesura, jutjarem, avaluarem totes les transcripcions i tots els informes que ha fet el Cos Nacional de Policia, perquè jo crec que precisament això és el que ens demana la ciutadania, claretat i rigor i actuar cas, pas a pas. Conseller, al marge de les conclusions de la jutge en aquesta interlocutòria, vostè, abans de conèixer-la, amb aquestes imatges que acabem de veure, que acaba de veure un altre cop, a quina conclusió va arribar? A mi aquestes imatges em frapen com a qualsevol ciutadà, que no estigui habituat... Però vostè no és qualsevol ciutadà. Però jo, com qualsevol ciutadà, i sóc molt conscient de quina és la responsabilitat que tinc ara al cap davant del Departament d'Interior, he confessat, he dit públicament que aquestes imatges em frapen. Perquè una cosa és llegir un atestat en la que s'ha hagut de reduir una persona amb l'ús de la força i l'altra és veure l'aplicació de l'ús de la força. Ara, dit això, jo he parlat amb el cos de Mossos d'Esquadra, evidentment, he parlat amb la Direcció General, he parlat amb els afers interns, i hi ha un punt, hi ha unes línies vermelles molt nítides, molt clares. No es poden donar cops al cap, tal com es dedueix un informe que nosaltres de cap manera podem deduir, i l'altra qüestió molt important, no es pot utilitzar la força en el moment que aquesta persona ja està immobilitzada. I nosaltres seguim defensant que això no ha estat així. Ho farem en el terreny judicial, presumim la innocència, volem arribar fins al final de tot, perquè creiem que és bo pel cos de la policia, pel respecte del senyor Benítez, evidentment, i pel conjunt de l'opinió pública. El que demanem és això, malgrat estiguem doncs, discutint a nivell de mitjans de comunicació, dia sí dia també, i això no és bo. Això no és bo que la policia estigui sempre a la palestra a través dels mitjans de comunicació, però quan cal, doncs s'hi ha d'estar i s'han de donar explicacions per arribar fins al final i donar seguretat a totes les parts, a la ciutadania per descomptat, i també a tots els agents,
els qui els encomanem unes feines complexes i difícils. Reduir una persona... Sens dubte, eh? Sí, però, perdoni, reduir una persona doncs, que està excitada, com sembla ser que era el fet, i que té una força física, s'ha de fer amb l'ús de la força, i la policia està legitimada per fer aquest ús de la força. En qualsevol cas, volem arribar fins al final per la claretat de totes les parts. Vostè té coneixement del resultat de les proves toxicològiques que se li van fer a la víctima, al senyor Benítez? Encara no. No, no encara. Què li passa, però, a la comissaria? Aquesta és una qüestió que ha demanat la jutgessa del cas i, per tant, doncs, l'administrarà. A partir d'ara, nosaltres, en tant doncs, que hi ha aquests agents imputats i que som responsables civils subsidiaris respecte del procediment, tindrem accés a una informació que fins ara no hem tingut, que és aquella que estava a mans de la jutgessa, però en aquest cas no disposem d'aquesta informació. Què li passa a la comissaria de Ciutat Vella de Barcelona? Perquè tenim aquests 8 imputats ara amb el cas del senyor Benítez. Tenim 3 imputats també per la detenció d'un periodista, Bertran Cazorla, a vegades també imputat per una detenció que es produïa fa també unes setmanes. Tenim altres queixes sobre aquesta mateixa comissaria. Què és el que passa, conseller? El que passa a la comissaria del Raval és que l'últim any, i vam donar les dades, em sembla, a finals del mes passat, s'han fet de l'ordre de 6.000, més de 6.000 detencions. I en aquests moments tenim sobre la taula una, amb tots aquests fets luctuosos i que hem d'escatir, però jo voldria dir que, per tant, hi ha 5.999 de correctes. Passa que és la comissaria, no de Barcelona, sinó de Catalunya, que té més activitat policial, que té l'entorn més complex, i això és veritat, doncs, per la pròpia tipologia des de Ciutat Vella, per el tema doncs, del turisme, per tota la complexitat que és Ciutat Vella. Passa això, i això no es pot perdre de vista. I a partir d'aquí, nosaltres... D'acord, però és una comissaria que no agrada ni tan sols a l'alcalde de Barcelona, que ha sortit a dir que les imatges... L'alcalde de Barcelona no ha dit que no li agrada aquesta comissaria. L'alcalde ha dit que no vol tornar a veure a la ciutat imatges com aquestes. Canviarà alguna cosa, conseller? Jo no voldria veure mai aquestes imatges. Entenc quan l'alcalde em diu en privat i després ahir ho diu a través de mitjans. Jo no vull veure imatges com aquestes. Estic segur que l'alcalde, evidentment, també vol una Ciutat Vella segura. Ha baixat doncs, un 6% el nombre de delictes i faltes a Ciutat Vella els últims 3 anys. Això també ho vol l'alcalde. I a vegades doncs, calen actuacions policials i insisteixo, nosaltres jo crec que aquesta actuació l'hem d'aïllar, posar-la en el seu context, ara està judicialitzat, col·laboració màxima, total, ràpida i àgil amb la justícia, confiança absoluta amb la justícia, però això no pot doncs, tenir tot el que és una actuació de cada dia i de cada nit, dels 365 dies a l'any de molts agents que surten doncs, a patrullar i a fer la seva feina i molt ben feta. I jo encara pressuposo, malgrat el moment on estem, doncs, que aquesta reducció que era d'una persona que estava excitat, doncs es va fer d'acord amb els protocols. Estem parlant d'uns fets de fa un mes. Afers interns dels Mossos ha obert una investigació? Afers interns va obrir una informació reservada en el seu dia, jo ho vaig dir en seu parlamentària, i ha fet una interpretació, ja li ho accepto, maximalista d'allò que la jutgessa diu abstinguin-se de fer consideracions perquè jo he obert una causa penal. Són dos àmbits diferents. Una qüestió és tot el que és l'àmbit penal judicial, a nosaltres no ens correspon, ens hem d'apartar, i així ho diu la jutgessa, i una altra qüestió és la disciplinària administrativa interna. Val a dir que quan s'obre un procediment sancionador intern, en el moment que hi ha actuacions penals en curs, aquest expedient s'ha de deixar en via morta. Per tant, nosaltres el que hem fet és prendre les mesures cautelars a partir de que hi ha la imputació, perquè els fets que s'imputen són greus. Aquesta és la raó. Però la imputació és de fa només uns dies, han tingut gairebé un mes per investigar, conseller. Sí, hem investigat a partir de les imatges que tenim. El que no hem fet, ni nosaltres ni la jutgessa a dia d'avui, ni nosaltres ni la jutgessa, és interrogar els agents. Això ho farà la jutgessa la setmana que ve, i a partir d'aquí jo crec que es anirà clarificant tot el procés. Conseller, entenc que hi hagi espectadors que puguin pensar, però si fan una investigació sobre uns fets de la nit del 5 d'octubre, el primer que hauria de fer afers interns dels Mossos és anar a preguntar a les persones que hi era. El primer que es va fer és allò que s'havia de fer policialment, que és un atestat en el que es recull doncs, tot allò que... El segon que havien de fer, anar a preguntar als que hi eren, els 8 agents que van intervenir en aquella operació. El segon que havíem de fer és atendre, doncs, i es va interpretar, ja li ho accepto, d'una manera potser maximalista, quan la jutgessa diu, escolti, jo obro aquesta investigació, a partir d'aquí vostès doncs, abstinguin-se de fer qualsevol consideració. Aquesta és la interpretació que es fa doncs, afers interns de la policia. Conseller, està revivint el cas Quintana, creu que algú li està amagant informació? No, cada cas és un món. Però no em negarà que hi ha punts de contacte entre el que hem anat veient que anava sortint d'informació i un altre cop amb gravació, que a més es fa pública i que per tant tothom, tots els ciutadans poden veure. Jo vaig viure amb qualitat
de ciutadà, no des de la responsabilitat que tinc ara a tot el cas Quintana, i per tant no m'atreveixo a dir que són casos paral·lels ni tan sols comparables, són dos escenaris molt, molt i molt diferents. Jo respecte a aquest cas que conec, doncs crec que bastant profundament, el que sí manifesto és doncs, aquestes garanties processals que hem de donar a aquests agents, la necessitat amb la màxima celeritat possible, que hi ha ritmes diferents. El ritme mediàtic és un ritme, i l'entenc, és vertiginós. El ritme polític parlamentari té una cadència una mica més llarga i el ritme judicial encara la té més llarga. Aquestes disfuncions són evidents i hem de jugar en aquest entorn que és el que tenim. Jo el que manifesto és la rotunda voluntat de col·laboració amb la justícia, la rotunda presumpció d'innocència, perquè amb les dades que tenim doncs aquests agents, aquesta és una pràctica amb l'ús de la força. Recordo que la policia està autoritzada i són els únics per fer l'ús de la força. Nosaltres no podem de cap manera arribar a les conclusions que arriba l'informe del cos nacional de policia, en discrepem des del màxim respecte i per això està la jutgessa. Aquí donem tota la confiança i aquí donem tota la informació. Entén també els dubtes d'algú que cregui que 8 persones que no poden reduir un sol home, per molt fort que sigui, resulta estrany? Pot resultar estrany. Amb la formació que han de tenir els agents, els cossos de seguretat. Sí, però no és... poder gestionar una situació d'aquestes, no és la primera vegada que cal utilitzar més d'un, més de dos i fins a 8 agents per reduir una persona en estat d'excitació. I en aquest sentit... No, amb puntades de peu, conseller? No és el primer cap. Compte, puntades de peu, el cap fora una cosa, i això sempre ho hem dit, i tindria una derivada aquí, hi havia una evident mala pràctica sancionable, i a més, en aquest cas, doncs, atès que molt probablement la mort té a veure amb els cops al cap... Això és el que diu l'informe forense. Sembla ser que això... Per tant, aquesta és una dada crucial. O sigui, vostè està dient que està a l'espera que es digui aquests cops al cap, que certament el senyor Benítez va rebre, s'haurà de veure qui els hi dona, si els Mossos o això és prèvia que arribin els agents. Evident, això és una dada, de la nostra perspectiva, crucial. Amb les imatges que hem vist, vostè què pensa? Com era la dada que vam donar ahir, discuti, si el mateix senyor Benítez diu estoy sangrando, és una dada rellevant o no ho és en el procés de la investigació? Nosaltres què ens ha passat, parlo com a ciutadans, que hem vist un moment de tot el procés i hem vist unes imatges que no ens han agradat. Tampoc a mi m'han agradat. Tampoc als agents que van haver de fer aquesta retenció els va agradar. N'estic convençut. No és un ús gratuït de la força. I ara el que hem de posar és això en un context, perquè hi havia totes unes prèvies i, malauradament, hi va haver una qüestió posterior que va ser el fet més lamentable, que és la mort del senyor Benítez. Per tant, raó substantiva per arribar fins al final. Entre els 8 agents hi ha 2 sergents, correcte? I els altres Mossos, els altres 6 Mossos, quant es portaran al cos, conseller? No conec l'antiguitat en el cos d'aquests Mossos, no conec el detall de cadascun. Però això és una dada, diguéssim, irrellevant, amb l'antiguitat que portessin. Estaven en servei, per tant, tenien la formació i estaven en servei. Marcarà l'actuació futura del cos de policia imatges com aquesta? Ho dic també perquè va passar l'altre dia al Turó de la Peira. Al Turó de la Peira va passar una altra cosa que no ha agafat el relleu que havia agafat, és que l'endemà la policia va anar i va fer la detenció que s'havia de fer. Sí. Ho dic per tranquil·litzar, perquè a vegades... I ho explicàvem. No, va anar i en aquell noi que portava el ganivet... Permeti'm que subratlli que va ser una actuació correcta des del punt de vista policial. Hi havia dues alternatives davant d'aquesta actuació. Enviar, doncs, els reforços de l'ARRO, la brigada mòbil, i tenir un túmul. En un cas que hi havia unes amenaces que se'ns havia trobat, perquè una persona anava, doncs, amb un punyal, sembla ser, amb un ganivet a dintre un bar, o bé optar, doncs, per la prudència i per la correcció, i l'endemà fer la feina ben feta. Ho dic perquè això no ha agafat titulars, i aquesta persona ha estat detinguda en condicions de normalitat, i a vegades també només ens quedem amb una part de la notícia, i és bo que les coneguem les dues. La segona part, ahir la vam explicar aquí concretament, en aquest programa. Vostè sap que la detenció d'una persona no ha de ser per ser notícia, com aquest noi del Turó de la Peira. Escolti, Ciutat Vella, 6.700 detencions, n'estem parlant d'una. Per tant, les 6.699 no són notícia. Però potser sí que és notícia que els Mossos hagin de fer marxa enrere en una operació perquè hi hagi una quantitat de gent que, a més, els amenaci, per dir-ho d'alguna manera, amb gravar-los amb el mòbil. Això condicionarà a partir d'ara la feina dels Mossos? No és tant pel fet que els gravessin amb el mòbil. Si vostè està sent tot el que es va esdevenir, és per la pressió que hi havia i perquè anava venint més gent i perquè haguéssim arribat a una baralla gens justificada. I em sembla que no ens conduïa enlloc. No és pel fet que hi hagués una gravació. Hi ha una realitat, doncs, que no hi era fa uns anys, que la gent anem amb telèfon mòbil, tenim capacitat de filmar, i això ha d'entrar en la més absoluta normalitat. I a partir d'aquí això no té ni de condicionar ni de no condicionar. La pràctica policial ha de ser correcta.
sigui filmada o no sigui filmada, ha de ser correcta. I però jo estic convençut que en la interlocutòria del cas Raval... que el 99,9% de les pràctiques policials són absolutament correctes. N'estic íntimament convençut i poso la mà al foc perquè això és així. Al marge d'això, deia que la interlocutòria la jutja del cas Raval també diu, apunta que hi ha algun testimoni a qui encara ha de preguntar per cert, no sé si a data d'avui ho ha fet, però almenys diu que aquí ho té pendent de fer, que hauria rebut pressions dels Mossos perquè... Això es diu a la interlocutòria. Això es diu a la interlocutòria. Vostè ha de preguntar si això no es fan. Si diuen... No. No gravi, esborri el que acabi de gravar o doni un telèfon mòbil. Si això s'ha fet així, està profundament equivocat. I això no es pot fer així. Altra cosa és, i no ho dic ara en aquest particular, que sempre que hi ha un episodi, un robatori o qualsevol altre episodi, el primer que fa la policia és mirar a veure si hi ha imatges. Que és una cosa molt i molt diferent. Quan s'arriba a l'escena d'un robatori, sempre es mira, escolta, quines càmeres hi ha, algú... Aquesta és una pràctica normal, perquè ajuda en la investigació. Això és una cosa. L'altra és, escolta, que a mi no em consta, que s'hagi d'escolta i esborri les imatges, després sí que estaríem en un altre supòsit molt diferent. Pot ser que alguna gent es dirigís amb algun veí que estigués gravant per dir... A mi no em consta que això hagi estat així. No li consta. A mi no em consta. Però, clar, en la investigació d'afers interns, això no han inclòs les preguntes als Mossos, vostè em deia abans no s'ha preguntat als 8 agents, per tant, això no ho saben del cert, si no ho han preguntat als policies. Per això li dic que a mi no em Conseller, vostè accepta prohibir les pilotes de goma a partir del 30 d'abril, és a dir, 1 de maig de l'any que ve, per no destituir Manel Prat? No, en absolut. Si vostè fa una retrospectiva i se situa 2 setmanes enrere, jo vaig fer unes declaracions al Parlament, aleshores vàrem entrar a les conclusions com a grup parlamentari i vaig demanar al nostre grup parlamentari, que dona suport al govern de Convergència i Unió, que comencéssim el compte enrere. I poso per testimoni aquelles imatges. Vaig dir, escolti, no podem, d'avui per demà, prescindir de les pilotes de goma. 1, 2, això és un joc complex d'equilibris en la gestió de l'ordre públic, per tant, treure una peça d'aquí equival a poder-n'hi posar d'altres, perquè el que no podem, la línia vermella, recordo haver utilitzat aquesta expressió, és molt nítida, és no perdre capacitat operativa de la policia a l'hora de contenir l'ordre públic en moments d'especial complexitat. És a dir, jo deia, ha començat el compte enrere per les pilotes de goma, certament, però això no serà, no és una moratòria, no serà d'avui per demà, i a més, al final d'aquest procés no pot sortir-ne una policia, una brigada mòbil més debilitada, perquè li tenim encomanada una feina complexa, difícil, per la que requereix instruments i tàctiques. A partir d'aquí, el que vàrem fer ahir és un pas més, és posar data a allò que jo havia anunciat. I vam dir, doncs, 30 d'abril. Ara té poc menys de 5 mesos per decidir quin és l'instrument alternatiu. Quin és el que té més números? No es tracta només d'un instrument alternatiu. Expliqui'n, doncs. No, és un ventall de qüestions. No es tracta de substituir les pilotes pel foam, o substituir les pilotes pels cavalls, per dir una cosa, o pels gossos, o per l'aigua. No, aquí hi ha un ventall, aquí hi ha una capacitat. Deixi'm fer una petita prèvia. Les pilotes, el nostre model és de distància, ho hem dit sempre. Hi ha altres models alternatius. Tenir molts més agents de la brigada mòbil i fer un cos a cos amb els manifestants. Aquest fórum model no és el nostre és de distància. La distància es guarda de moltes maneres. I aquestes maneres són a vegades uns instruments o a vegades algunes tècniques. Les pilotes de goma que van, doncs, sense massa sentit, aleatòriament, el que fan és garantir que aquesta distància es preserva. Hi ha altres maneres de preservar-la. Nosaltres hem de buscar aquestes altres maneres i també no es tracta només d'un substitutori, de dir, doncs, el foam o el no sé què, que en part serà això, sinó en part canviar alguns procediments, alguns protocols, algunes maneres d'actuar. Però hi ha tota una altra qüestió que ens hem posat raonablement d'acord amb el conjunt de grups parlamentaris, si més no una àmplia part central, que, escolti, diem, per què no anem encara a apurar més tot el que són les prèvies a una manifestació? Jo vull recordar que la darrera 12 d'octubre teníem una manifestació molt complexa, doncs, de l'ultradreta, més dreta, dalt de Sant Jordi. Nosaltres vàrem prohibir una manifestació. Això forma part de la gestió d'aquest conflicte. La prohibició, abans, que és un acte allò valent i que judicialment va estar emparat i beneït, si em permet l'expressió, forma part també de la gestió, evitar el conflicte abans que es produeixi. La separació, i això es passa abans... Però això passa abans de les manifestacions. O s'optava per les pilotes de goma perquè prèviament no es feia cap feina. Reforcin molt més això. I aquí estem d'acord. I ens diu, escolti, treballin més encara amb mecanismes de mediació en el conflicte. Mira, sap què passa? Que quan es fa una operació de mediació, si vol després n'hi explico una de ben concreta, no en relació a ordre públic, però si en un cas, normalment no és notícia.
Quan es fa una bona mediació, normalment no apareix a cap mitjà de comunicació ni és portada de cap diari, però normalment conclou moltes vegades evitant un conflicte major. I el que ens diu el Parlament, el que ens diem a nosaltres mateixos, tots els parlamentaris, escolti, apurem més encara, donem més recursos, donem més cos encara a tota la mediació, que ja s'està fent, és evident, però hi ha encara recorreguts en positiu a fer. Fem tot això, i això també ho diem a la comissió. O sigui, conseller, per entendre'ns, a partir de l'1 de maig... Sí. No hi hauran pilotes de goma. Però hi haurà algun altre instrument i hi haurà alguns canvis en les pràctiques de la gestió. Quin és el que té més números d'instrument? Doncs això no correspon. No és una decisió. Vostès van recuperar fa uns mesos aquella tanqueta que feia molts anys tenia el govern de la Generalitat i la van posar una mica a tot. Jo sóc el responsable polític del departament, no sóc un tècnic. La decisió política és, escolti, les pilotes de goma, hem arribat tots plegats a una conclusió que no és acceptable. I la policia també ha d'estar atenta a tot allò que passa al seu entorn. Aleshores, la decisió política és dir, escolti, això ho hem d'acabar. La segona decisió política és dir, escolti, com que no podem acabar-ho d'avui per demà, perquè tenim encomanada la brigada mòbil, doncs la gestió del conflicte en aquestes situacions extremes, ho fem amb gradualitat. I això vol dir, i la tercera decisió política és que, i el resultat final d'aquesta eliminació de les pilotes de goma, és que no podem mermar la capacitat d'aquesta brigada mòbil, que això és el que em correspon a mi. Ara, les alternatives concretes, és els tècnics de la pròpia brigada mòbil, de la pròpia direcció de la policia, els qui les definiran. I no es preocupi, ja ho explicarem. Ja n'hem fet molts de canvis, i més que en farem, però no travessarem mai aquesta línia vermella d'afeblir la policia, a qui amb l'altra mà li assenyalem i li indiquem que ha de fer una feina tan delicada i complexa com aquesta. Et demanarà, Esquerra, que es mullin també en aquesta decisió? Amb la decisió de veure quines són... Aquesta jo entenc que és una decisió que és competència. Malgrat el pacte que signen, diguéssim, amb l'acord. Aquesta és una decisió que és competència. Jo el que vull deixar molt clar és que aquí no hi ha un bescanvi. He vist que algú feia aquesta interpretació. Escolta, jo em remeto les paraules que vaig dir fa dues setmanes. Fa dues setmanes jo vaig dir, es comença el compte enrere per la desaparició. L'acord parlamentari amb Esquerra Republicana, el que posa data és en aquest final d'aquest procés. Per tant, estem en la gradualitat, que ja havíem manifestat, en la voluntat política d'eliminar les pilotes de goma com a eina en la gestió de l'ordre públic, i per tant, home, fer aquesta lectura em sembla que és absolutament esbiaixat. Manté Manel Prat per convicció o és una qüestió d'autoritat, conseller? No, jo mantinc Manel Prat per convicció. Jo hi vaig manifestar el suport que té Manel Prat des de la conselleria de servidor i del conjunt del govern, evidentment, de la Generalitat, i més en un moment, doncs, les coses no són fàcils, estem en un moment difícil. Permeti'm que ho digui així, no és bo que dia sí, dia també, la policia estigui als mitjans de comunicació com ho està ara. Per tant, en un moment que les coses són difícils, jo el que manifesto és aquest suport al director de la policia. Tem que els ciutadans deixin de confiar en els Mossos? Vostè sap que hi ha alguns ciutadans que ja ho fan. Aquesta és una qüestió que ens preocupa i ens ha de preocupar i ens ha d'ocupar, i jo el que vull transmetre és que el cos de policia consta de més de 17.000 agents que cada dia, 24 hores al dia, 365 dies l'any, estan fent la seva feina ben feta. Que poden haver-hi errors, com totes les professions. I és clar que s'han equivocat, com ens equivoquem els polítics, els advocats i, si m'ho permet, els periodistes, també. En qualsevol cas, jo sí que vull transmetre la confiança plena, rotunda, absoluta, en una policia que és democràtica, que és propera, que és de país. I nosaltres, potser això no és un passiu, sinó un actiu com a societat, ens la mirem amb lupa. Escolti, li asseguro que en el nostre entorn aquests debats no es fan. Es dona moltes vegades, parlo del nostre entorn europeu, no només a nivell d'estat espanyol, es dona carta blanca i es dona per suposat que la policia pot actuar de no sé quina manera. És bo que aquí siguem molt, molt, molt curosos, però al costat d'aquesta cura hem de transmetre la seguretat més íntima que la policia està actuant correctament. I si hi ha una pràctica que no s'ha fet bé, i si hi ha una qüestió que no s'ha fet bé, doncs jo crec que respectar la policia és exactament això, aïllar-la, prendre les mesures cautelars quan s'hagin de fer, i per la via penal no em correspon a mi, si fos el cas, les derivades. Jo crec que aquestes derivades penals en aquest cas no hi seran, el que passa que la resposta de plegat ens vindrà d'aquí molt temps. Conseller, corporativisme mal entès és el que alguns veuen, per exemple, a partir que vostè, fins que no té la imputació dels 8 agents dels Mossos en el Raval, no pren cap decisió, cap mesura cautelar, com m'acaba de dir. Ho he fet molt convençudament, no per corporativisme, sinó per convenciment. Jo sempre vaig dir, el dijous vaig fer una roda de premsa que era estalviable. Podia no haver sortit, jo. Estàs satisfet d'aquella roda de premsa? Absolutament. Saps que se n'han fet moltes lectures? Se n'han fet moltes lectures... Una de les quals que Manel Prat va quedar arraconat que el van veure sol.
No, el Manel Prat estava al meu costat com estava el comissari Trapero a l'altre costat. Ja sé que mediàticament convé i és atractiu, escolti, aquest s'entén o no s'entén. Escolti, jo amb el Manel Prat hi parlo centenars de vegades al cap de la setmana, dotzenes de vegades al cap del dia. No, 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 aquesta és una lectura que jo entenc, que la política a vegades ha d'anar fent xup-xup. En aquella roda de premsa vam donar un missatge no corporatiu. Vam dir, escolteu, amb la informació que nosaltres que tenim, que no és tota, nosaltres no podem arribar a les conclusions que s'arriba i acusant en aquests agents. I vam dir una altra cosa, si hi ha una imputació actuarem amb fermesa. I això és el que hem fet. Però, insisteixo, la mateixa fermesa amb la que hem fet aquesta mesura cautelar d'apartar aquests agents del servei, amb la mateixa fermesa que hem fet això, defensarem que hi ha imprecisions, des de la nostra perspectiva, greus en el que és l'informe del Cos Nacional de Policia. I a partir d'aquí, doncs, vestirem tot el que és la defensa, evidentment, d'aquests agents. I si la jutja conclou... Veu mala fe, aquest informe de la policia espanyola? Jo ara no prejutjo, però sí que assenyalo que transcriure estoy sangrando, per si están marchando, a veure, no és una cosa irrellevant en tot el procés. Que el senyor Benítez truqui i digui que està sagnant, home, a mi em sembla molt rellevant. I em sembla que aquí hi ha hagut una errada, i jo no puc pressuposar, ni vull assenyalar, ni vull qualificar. Però sí que em veig amb l'obligació, ja no política, sinó moral i ètica, d'assenyalar que aquí hi ha una transcripció profundament equivocada. Conseller Espadaler, entenc que vostè té un paper complicat, perquè vostè, quan parla, té dos públics, per dir-ho d'alguna manera, els ciutadans i qui tenen encomanada la missió de protegir aquests ciutadans, que són els Mossos. Que també són ciutadans, eh? I que, com el reste de ciutadans, mereixen la presumpció d'innocència. També recordo haver-ho dit l'altre dia. Vagi per davant. Presumpció d'innocència per tots els imputats. Aquests i la resta, evidentment. Això ningú ho posa en dubte, conseller. Però aquesta investigació està en marxa. Davant d'això, en aquest programa, per exemple, l'altre dia, Toni Castejón, sindicat de Mossos, Comissions Obreres, demanava la seva dimissió. Perquè se senten, deia ell, deixats per vostè. Fixi's la pregunta anterior que em va fer. Dius, va fer una roda de premsa corporativa i no va fer les mesures cautelars fins que no han imputat. Escolti, una cosa o l'altra. Jo no ho faré bé per tothom, ni pretenc, Déu-nos en guard, que fos el meu objectiu, perquè aleshores seria esperpèntic. Espero trobar l'equilibri. Jo ho haig de fer bé, d'acord... No es tracta només de fer equilibris de funambulista. Es tracta d'actuar d'acord amb la informació que es té en cada moment i d'acord amb la teva consciència, si m'ho permet. I hi ha moments que jo el que vaig fer dijous sabia que hi havia moltíssima gent que no ho entenia. I també hi va haver molta gent que no va entendre el que vaig fer dilluns. Però jo crec que hi ha una coherència entre el que vaig fer dijous, amb la informació que tenia, i el que vaig fer dilluns amb un fet rellevant i un canvi fonamental que hi ha entremig, que és una imputació. Jo crec que aquest és el nord, i que no serà mai aplaudit per tothom, ni ho pretenc, perquè seria absurd, i després seria absolutament erràtic. Jo crec que hi ha d'haver una coherència, que és la que intentem, evidentment, mantenir. Conseller, per acabar, ha pensat en deixar-ho córrer? En deixar córrer què? Deixar córrer el seu càrrec, deixar de ser conseller amb qüestions delicades. Està cansat? No, en absolut. Una cosa és el cansament físic. Li accepto que no dorms totes les hores que voldries dormir, però això és purament circumstancial. En absolut estic cansat. No. Jo tinc una responsabilitat, la intento fer amb tot el rigor del que sóc capaç. És evident que hem d'anar seguint aquest cas, però cansat i pensar a deixar-ho córrer no és una qüestió que m'hagi passat pel cap, i menys en moments de tormenta. Jo dic que aquests dies estem al mig d'una tormenta, però també dic que tenim brúixola. Per cert, parlant d'un altre tipus de brúixola, la vicepresidenta Ortega ha parlat de la consulta, diu que no abans de l'octubre del 2014 per qüestions logístiques. Què en sap vostè? Perquè el president Mas va demanar als seus consellers, és a dir, a la vicepresidenta, però també a vostè, membres del govern, discreció en tot aquest tema. I el primer que ha passat és que la vicepresidenta... Si entenc el que ha dit el president, no li puc respondre. No, la vicepresidenta va fer una consideració d'ordre tècnic, en el sentit, escolta, compte, com que no hi ha una col·laboració del govern central respecte a la cosa, nosaltres ens cal un punt de temps per preparar bé la consulta. Jo crec que això és el que va dir. Fins la pròxima, que vagi bé. Gràcies. Adéu-siau, conseller.